Conèixer la ciència de prop i experimentar-la, això és el que pot fer l'alumnat que participa en la Setmana de la Ciència d'Alcoi. Una setmana que allarga les activitats en el temps i ofereix diversos tallers i experiments. El professorat del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València intenta despertar vocacions científiques entre els assistents amb l'activitat La màgia de la ciència. L'activitat comprèn quatre itineraris diferents, viatjar a l'interior de les màquines, petites grans meravelles, el futur ja està així i de la imaginació a la realitat. Experiments i assajos lúdics de física, química, astronomia i informàtica que donen resposta a les inquietuds dels assistents. A mi m'ha agradat la part en què hem fet l'energia de l'imant i, i hem quedat l'aro en, en el, el palet que s'ha quedat flotant. El professorat de l'Escola Politècnica Superior d'Alcoi s'encarrega de dur endavant les activitats dels diversos tallers científics. Que vegin que és una cosa que mereix la pena estudiar, que és molt divertit, que descobreixes coses i quan les comprens pots donar-li molt ús, pot ajudar als altres. L'Ajuntament d'Alcoi patrocina la Setmana de la Ciència, que va començar el mes de novembre de l'any passat amb la col·laboració de la Fundació Espanyola per la Ciència i la Tecnologia. Acabarà el divendres 22 de gener amb la conferència que impartirà el filòsof i doctor honoris causa per l'UPB, José Antonio Marina, Universitat de Padres, Educació del Talento, a les 6 de la vesprada, a la sala de graus Roberto García Pallà de l'edifici Carbonell del campus d'Alcoi.